Catalunya i Espanya creixen, el PIB creix, molt per sobre de la mitjana europea, i l'ocupació bat rècords. Però alhora els treballadors cada vegada són més pobres. A què es deu aquesta paradoxa? Bueno, a veure, el dia 11 de desembre, el The Economist va treure un article que va tenir molt de ressò, en el que deia que l'economia espanyola era la que havia funcionat millor dins de l'OCDE. Evidentment, vostè es pot imaginar que el govern va agafar aquell article i el va fer funcionar com a bandera. El que passa és que jo crec que el govern no es va llegir l'article del The Economist. Jo el que crec és que des de fa uns anys, 5 o 6 anys, s'han construït dos relats que són completament diferents. Un relat és el macro, el del volum, el del conjunt, i un altre, que és el que utilitzen els polítics fonamentalment, i també alguns experts, i un altre relat és el relat micro, el relat que parla de coses concretes, que parla de famílies, que parla de... posaré exemples, que parla de persones. El PIB, pregunta, és veritat que el PIB d'Espanya és el PIB que més ha crescut l'any 2004? Totalment és cert, és veritat, és totalment cert. Però, per altra banda, la productivitat espanyola ocupa el lloc número 12 dins del rànquing de productivitats de la Unió Europea. Agafant el PIB per càpita mig igual a 100 de la Unió Europea, Espanya el 2023 va tancar amb un 88, amb un lloc 88, és a dir, 12 punts per sota. La pobresa infantil a Espanya, el risc de pobresa infantil a Espanya està en el 30%. La taxa d'atur en les persones entre 16 i 25 anys és el 40%. És a dir, d'això no es parla, o es parla poquíssim. És a dir, hi ha dos relats.